Al voltant de 2.100 infants i joves han pogut gaudir durant el juliol dels casals d'estiu amb una àmplia oferta de lleure educatiu a tots els districtes de la ciutat. Estan organitzats per diferents entitats i compten amb el suport de l'Ajuntament de Terrassa dins del mes estiu. Aquest programa aposta per reforçar la vessant educativa en la línia d'afavorir els aprenentatges fora de l'escola i la igualtat d'oportunitats. Alguns grups mantindran l'activitat a l'agost i principis de setembre per garantir l'oferta d'educació infantil, primària i secundària durant totes les vacances escolars, amb prop de 500 places més. Aquest dilluns han començat 6 casals i a finals d'agost ho faran 4 més. A banda de les entitats de lleure que tradicionalment organitzen casals, aquest any l'Ajuntament ha atorgat subvencions a d'altres perfils d'entitats, ampliant així l'oferta de lleure educatiu. El programa Més Estiu ha implicat aquest any, a més de les entitats organitzadores, diversos serveis municipals amb l'objectiu d'oferir casals de proximitat amb continguts educatius inclusius i que garanteixin que cap infant o jove es quedi sense gaudir del lleure estiuenc. De fet, els serveis socials han becat les famílies en situació de vulnerabilitat que ho han sol·licitat. Com l'any passat, l'Ajuntament ha organitzat 34 tallers educatius per posar-los a disposició de les entitats. Durant el juliol, els casals han acollit un total de 185 sessions. A l'agost en faran 32 més.